Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Ja ho tenim pràcticament tot preparat per a analitzar, comentar, dir el que passa, el que ocorreix en torn nostre en el món polític de la nostra ciutat. Molts temes, molts temes eh, damunt de la taula. Anem a veure que ens dona el temps per analitzar. Un, dos, tres, quatre, o els que, que facin falta. Però ja, per a no perdre més temps, eh, passem a conèixer els nostres convidats en el dia d'avui, començant per la meva esquerra, en la dreta de les seues cases. Don Àngel Martín, Podemos, gran bon dia, bona nit benvingut. Hola, bona nit. Bueno, una etapa nova, no? És la primera vegada que vostè està així. Sí. Sí, mira, eh, m'haver agradat més haver anat a una televisió pública, però lo que n'hi ha, ha és això i agrair-vos que mos obriu les portes. Molt bé, don Miguel Pérez, periodista, bona bueno nit, benvingut. Bona nit. Què tal? Bé, estic disposat a veure què debatim i com està el pati, que us faig fra... de la sabuts, vida. Eh? Sí, sí, és normal, és lògic i normal, sí, la història de la ciutat està ahí, no la poden canviar. I com es diria vulgarment, el personatge de la setmana, don Toni Abad, Partit Popular. Bona nit, benvingut. Hola, molt bona nit. Com sempre, encantat d'estar així amb vosaltres, novament. Un, un plaer, un plaer que estigués en nosaltres. Ton Eloi Pomar, guanyem Can candidat. Bona nit, com estàs? Hola, bona nit. Algun tema interessant et vull, eh? Ui, jo crec que n'hi ha molts. El tema del debat de l'altre dia és un tema a analitzar important per a la ciutat. Pues anem a analitzar-lo, si els país ve a tots vostès, i si comencem per aquest debat que ha ja comentat el nostre convidat Eloi Pomar, aquest debat que mantenien Arturo Torró, Diana Moranten foment un debat no exempt de polèmica, perquè en aquest cas, comencem per tu mateixa, Eloi, que el va aparèixer? Va, va respondre a les teues expectatives? Jo crec que l'organització, no sé si va previndre que hi, ha, hi hauria tanta expectació, el lloc es va quedar menut, la majoria, bueno, primer que el format no, no m'agradava jo crec que a la, a la majoria de la ciutadania de Gandia no li agrada que en un moment on el bipartidisme, el PP i el PSOE estan caiguda lliure altres forces polítiques de Gandia no puguen anar a un debat sobre el principal problema que té Gandia que és el deute i damunt aquest deute que l'ha generat el Partit Popular i la Generalitat Valenciana i el Partit Socialista en Gandia sembla irònic que ells siguen els que proposen les solucions quan ells han sigut els culpables d'aquest deute en quant a, al format nosaltres vam entrar sense invitació, no, ningú se'ns havia convidat, altres membres de l'oposició i altres partits polítics també igualment. Jo crec que això s'ha de previndre en un debat polític. Jo crec que en quant a això és una falta democràtica clara i jo crec que això s'ha de canviar. I després és cert que la, molta gent ha parlat de la, de la, del format un poc del públic, era molt... A mi em recordava molt a furor, furor, amb un públic de, del PP cantant Popurrí i l'altre del PSOE cantant o aplaudint al seu candidat. Jo crec que va ser poc democràtic, m'hauria agradat més pluralitat, on gent haguera pogut participar en preguntes, no només polítics, sinó ciutadans de peu eh, hagueren pogut preguntar com s'ha generat aquest deute que ha quebrat Gandia i després, en quant a l'escenografia, jo crec que va, va l'intent del PP va ser una trampa a Diana Morán, és a dir, l'alumna la, i el professor és el que ells volien transmetre. A mi em va semblar pues, això, que l'alumna estava esperant, el professor va arribar tard a classe, l'alumna se senta un racó, no s'alça de la cadira i el professor va deambulant eh, d'una forma molt tranquil·la i de vegades, bueno tranquil·la no, sobreexcitat moltes vegades, però molt com si estigués a casa, i amb una centralitat en el debat que, que jo crec que, que don, transmitia això, transmitia que el professor està donant lliçons a l'alumne i el problema realment dels espectadors és que el professor no ha solucionat el deute de Gandia quan va ser la seva principal promesa sinó que el deute ha augmentat en Gandia i l'alumne no va poder dir res perquè la, tots els prèstecs de Gandia els ha demanat el PSOE. Anem a fer un, un poc de memòria sobre el que era un repte més que un debat i és que bueno, eh, el Partit Socialista va eh, portar al Xusgat eh, bueno, eixa, eixa tema sobre els pressupostos. Eh, Consequentment, volia que li se pagaren als bancs davant, senyor Pérez, d'altres eh, coses tal vegada més importants. A partir d'ací, el repte va ser a una persona, a un partit en concret. Sí, evidentment, el problema continua sense resoldre's. I, clar, és trist veure que, en aquest cas, eh, per part del Partit Socialista, per part de Diana Morán, eh, s'acusa al govern actual o a l'alcalde de no solucionar-lo. Diu, mire, vostè està en l'oposició perquè no ha solucionat el problema de fa molts anys. O sigui, el PSOE no està en l'oposició perquè Arturo Torró hagi guanyat, sinó perquè la ciutadania l'ha condenat per lo mal que ho ha fet. Aleshores, Uno no pot jactar-se en el debat de si alumna, professor, anem a veure, Esta alumna està suspensa durant un temps, o sea, té te que repetir curs quatre anys i ara vorem què és lo que passa. I conforme va al pati estem veient lo que passa, o sea, que ni tan siquera ha anat a classe durant tot el curs, fent el, el símil que feia Eloi, no? No al curs, s'ha dedicat a estar en el recreo eh, punjant en el pati, punjant a uns i altres. És a dir, que en aquest cas el que vam assistir, tristment, és a, una forma de, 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 fer política que, que a la ciutat de Gandia no, no, no se coneix. No? Eh, no se pot criminalitzar a, a les persones per el mero fet de que estiguen en un partit, en un altre, pensen d'una forma o una altra. Podria entendre molt en el fons aquesta situació, però el que no pot ser, i cada vegada ho tinc més clar, és es que el, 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 la gent que, que va contra Arturo Torró, no contra el Partit Popular, perquè cada dos lliure, no va contra la figura d'Arturo Torró, eh, contra la vida privada d'Arturo Torró, està tan ansiosa de tornar a replegar aquests mils i mils d'euros de que s'embutxacaven se i cobraven, que és el que fa que aquesta crispació vagi en augment. Des de Prisma de Podemos, què és el que penseu, Ángel? Eh, ...nosotros pensamos que el debate estaba... ...estaba ciertamente truncado, otra vez por el bipartidismo... Eh, ...enmarcamos las actuaciones tanto de Torró... ...como de, como de Diana Morán... Eh, me, de, ...o del PSOE... <coughs> ...dentro de, de unas políticas, sino iguales, parecidas... ¿no? ...porque yo creo que cuando salió el, el Partido Socialista... ...salimos de Málaga y nos metimos en, nos metimos en Malagón... ...entonces eh, yo lo enmarco también dentro de lo que es una... ...una campaña electoral... Y yo creo que la gente se acordará de lo que hizo. de lo que hizo Orengo. y se acordará sobre todo de lo que de lo que ha hecho Torro cogiendo una, una ciudad en, en un estado de emergencia. en la que, en la que bueno lo que había que, que haber hecho es salvar primero a las personas y, y después el, el resto. Pues las actuaciones del, del Partido Popular en cuanto a. en cuanto a actuaciones de emergencia, pues bueno, las hemos visto. Más ladrillo, más ladrillo, más ladrillo, más ladrillo. Y en fin, eh, lo enmarcamos dentro de, del cuento que nos vienen contando desde hace tiempo y que es absolutamente incomible. Es absolutamente incomible. Una lluvia de datos, evidentemente. Luego, el señor, el señor Torró, que está ahora dentro del ayuntamiento, dice: Bueno, estos datos no están contrastados desde el ayuntamiento, efectivamente, los puede, puede hacer con esos datos los que quiera. La señora Diana, Diana Morán también podrá argumentarlos de qué manera, cómo. Pero nosotros queremos que es un, es un cuento chino sobre todo porque a los actos me remito, o sea, qué hicieron y qué hacen. Entonces, en, ese, en, ese, en esa tesitura estamos nosotros. El que está claro, señor Abad, es que bueno, ese problema no es va a solucionar por parte del Partido Socialista. Sí, bueno, en primer lugar, bé, a mí sí que me ha a claro que no estén hablando de mi partidismo, han manifestado así algunos compañeros de la tabla. que no eres antidemocràtic, sinó que simplement, eh, conforme has recalcat tu, eh, és, a, és a dir, era un repte, no? Era un repte i en estaven els dos protagonistes que eh, formen part de l'Ajuntament actualment i del tema en concret que era del pressupost anual que el Partit Socialista ha portat al juzgat i evidentment on el, el que confecciona el pressupost és el, el, el Partit Popular. Per tant, era un repte que li va llançar l'alcalde de Gandia, la senyora Diana Morán, que és la responsable de que el pressupost no s'hagi aprovat perquè està en, en, en el xusgat, i per tant, el eh, que es plantejava aquest dia ahir era simplement que eh, donar una solució a veure què fem, d'acord?, ¿vale? per a poder fer front al deute que ells ens van deixar en aquesta ciutat per a poder fer front als bancs. Com sempre, doncs bé, la senyora Diana no va aportar res nou, simplement es va dedicar A atacar personalmente al señor Arturo Torró en lo que es la sua vida privada y empresarial y sin aportar ninguna solución nueva. Y entonces van por una travegada eh, que no va a ser valenta, que más bien va a ser cobar, ¿no? Porque la señora Diana Morán tendría que perdonar esa solución que era, pero lo que está ahí, pero ella va a enfocar el debate en lo que le interesaba, ¿no? ¿Y qué es lo que le interesaba? Pues. atacar, eh, parlar de concerts, parlar de bous, parlar de això, so, però sense donar el tipus de solució. Tal vegada la senyora Diana Morán tindria que ser valenta i dir preferís que se pagui als bancs abans de que se donin subvencions a les associacions eh, esportives, culturals i de benestar social, preferís que se pagui als bancs abans de eh, eh, gastar, eh, de poder fer front al pagament de la llum, dels parcs i jardins... De la, de la replegada de FEM. Entonces, per tant, jo tracto dos conclusions molt clares. La senyora Diana Morán no va aportar res nou i damunt no va resoldre el problema. ¿Pensareu en aquest cas, o penseu, Àngel, eh, des de Podemos, que esta ha sigut la legislatura de la crispació? El tú más, el tú más, el tú más, i a plegar inclús, si no a l'insult personal sí, a clavar-se en la vida privada de la gent del govern. Hombre, yo creo que esta legislatura eh, sí, o sea, que, que puede haber sido de la crispación, pero la anterior fue igual. O sea, en ese sentido puede ser que el debate esté ahora un poco, un poco más crispado. Creo que con, con ese y tú más lo único que quieren hacer es eh, marear la perdiz. Porque, como bien ha dicho él, dice: No, es que no queréis pagar. Eh, la basura no queréis pagar eh, no sé qué hombre eh, yo creo que la, la ciudadanía eh, tonta no está lo que la ciudadanía no quiere en una situación de emergencia es que se muevan esculturas lo que la ciudadanía no quiere en una situación de emergencia es que se privaticen servicios públicos y se compren y se compren eh, elementos privados yo creo que, que es ahí donde, porque hablamos de muchos gastos, hablamos de es que no vamos a pagar esto, no vamos a pagar lo otro. Pero por otro lado, eh, vivimos en la, en, la, en la ciudad que, por ejemplo, se hace la fashion nita, está champán, oye, cuidado, que está bien. Y de cara al, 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 al comercio está muy bien. Pero la situación es otra. La situación no es para descorchar botellas de champán. La situación es para ser muy comedido a la hora de gastar. i gastar com cuentagotas i on hace falta. Entonces, pues mira, és que... En este cas de des de Guanyem, ja sabem quina és la postura que vau a, a adoptar. Eh, què fet febsats concretament? A veureu haubert eh un poc més les portes? A què te refereixes al debat sí, o, o, o o al jo crec que sí, totes les forces democràtiques que representen en Gandia haurien de haver està representades, però que com ho ha dit Toni semblava que era un debat de culpables, no? d'una persona que no sap fer el pressupost, com és l'alcalde de Gandia, que s'ha demostrat incapaç de fer el pressupost, i de, la i de la responsable o la representant del Partit Socialista, que ha sigut un dels protagonistes, si no el principal protagonista, del deute de Gandia. És a dir, cap dels dos ha sabut fer un pressupost i ens reunim més dos i a veure qui demostra que eh, qui sap menys fer un pressupost. Nosaltres, de guanyar en Gandia, hem presentat eh tres propostes, tres pilars fonamentals en el tema del Deute que considerem que és el principal problema de divania. Un és una auditoria del Deute, que és lo fonamental, perquè és que és irònic o irònic no, és impresentable que en un debat les xifres del Deute no coincidisquem a dir. Però perdona que talli, és que estem parlant continuem parlant eh, Miguel, Toni, Àngel d'un debat quan en principi era un rep, és a dir, jo pense que en un moment determinat Diana va intentar portar el seu al seu eh, terreny a, a Arturo, quan realment eh, eh, la solució, si la tenia, era fàcil, senzilla. Correcte. Jo, nosaltres entenem que la solució del deute ha de començar per una auditoria del deute i saber exactament en què es van gastar els diners, qui va ser el culpable o el, o el responsable d'aixos diners que s'han demanat. El segon pas seria ja denunciats o ja préstecs que presumptament són il·legals, hi ha sentències que demostren que això, si són préstecs il·legals, no es paguen, l'Ajuntament quedaria exent de pagar aquests impostos, és, una, és un deute il·legítim que nosaltres considerem que es pot deixar de pagar, que vindria molt bé a l'Ajuntament de Gandia, i després de saber l'auditoria del deute real, després de saber quina part del deute és il·legal i que es quedaria exent de pagar l'Ajuntament, després parlaríem de fer una reestructuració. Nosaltres opinem i pensem que la prioritat són els, són els ciutadans, són les persones i són els serveis socials. Però sí que és cert que abans de deixar de pagar, has de saber ¿Por qué has de dejar de pagar o qué puedes dejar de pagar? Porque en este caso, eh, Pérez, eh, bueno, de una forma clara y meridiana, gran par de ese deute ve de, de anteriores legislaturas. Sí, pero es que sí, eh, es curioso, ¿no? Hablaba eh, Ángel de esa emergencia social. Mira, es ahora, como se ha enterado, de lo que ocurría en el Ayuntamiento de Gandía. Esta era la ciudad más saneada de la Comunidad Valenciana. No llegamos al 110%, que es el tope. 110%, és a dir, votar-te ja al 100%. I així no es demostrava en totes i cadascuna de les legislatures anteriors que Gandia estava saneada i de l'empresa pública ni sabia res i no passava nada i tots aplaudien. I aleshores, si ara se sap, i això és que diu Eloi, que són il·legals, ojo, ho seran, però això és que tornar, eh? que clar, este... no, no, és que els diners s'han deixat i els diners has de tornar. Hi ha sentències que demostren que si un préstec és il·legal, sí. l'Ajuntament o la persona que... A la saca. No, es queda accent. Sí, sí, però i qui ho paga? I qui ho ha de tornar? Els responsables el responsable de demanar el banc Y, el I si, banc. I si ara condenaren a Orengo i a Ana García, que es, es paga ell de la butxaca, no? A no, ell... per la de Déu, no siguen... Respons... Hi ha sentències ah. que els responsables sí. dels prèstecs il·legals es fan responsables d'aixòs préstecs, no l'Ajuntament de Gandia, eh, perquè pues... és molt fàcil demanar de sí. d'una altra empresa o d'una claro. altra entitat i després no fer-me de d'aixòs préstecs. Eh. Entonces, què passa? Que aixòs préstecs que avui estan en el juzgat, que per això resulta que no es paguen els bancs i es prioritza el que és l'emergència social i les entitats i tot, és on ve el problema és que el problema és això, per què ballen les xifres? perquè el Partit Socialista en la vida ha donat les xifres reals, en la vida i mira que portem anys i m'has assistit a, moltes, a molts plenaris i a moltes rodes de premsa i no n'han donat la xifra mai perquè Gandía estava sanejada estem fent obres, no passa res i ara és quan ve el pasteló, i ara què fem? el problema continua per solucionar-se Bé, va enllaure, senyor Abad, un, un creuament d'acusacions. Eh, L'alcalde aportava una documentació que estava certificada i Diana a dia que també la tenia. Eh, lògicament va plegar a un altre repte i és que al dia següent tenien que aparèixer en l'Ajuntament o al dilluns concretament per a mostrar que això certificats efectivament estaven eh, setjats i, i avalats per l'Ajuntament. L'alcalde es va presentar dient, no, eh, això què vol dir? Que va intentar enganyar a l'opinió pública del Partit Socialista? Sí, va intentar ma manipular la veritat, no? És a dir, així el que hem de tenir clar és a dir, nosaltres sí que sabem com confeccionar un pressupost. El problema que se mos planteja així inicialment, per a tindre-ho tots clar, és es que n'hi ha uns ingressos ordinaris que ascendixen al voltant de 56 milions d'euros. De I després n'hi ha uns gastos fijos, com pugui ser pues, el personal, com puga ser serveis bàsics, com puga ser sentències que es venen d'anys darrere, que evidentment tens que posar-les confeccionades en el pressupost i a les que tens que fer front, bé siguen urbanístiques, bé siga de personal, bé siga, etcètera, etcètera. El problema el teníem i fa més de dos anys i mig que l'alcalde està intentant renegociar eixa deuda en els bancs, o sigui, no se trata que no vulguin pagar els bancs, se trata que la quantitat que tenim fija anual, que ascendeix a quasi 25 milions d'euros, no saben com clavar-la, no poden clavar-hi. El que està intentant fent l'alcalde en companyia del ministeri és intentar que aquesta quantitat fija per anar pagant als bancs se prorroguen el temps i que, evidentment, disminuïsga aquesta quantitat anual. Després, parlant un poc del que tu comentes, és cert, és a dir, a eh, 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 l'alcalde sí que van anar en datos certificats i signats per l'interventor i les dates que donava ho va presentar per registre d'entrar per a que vegueren que estava corroborat per l'interventor. Sin embargo, la senyora Diana Morán, pues bueno, jo no vaig a posar en dubte qui són els seus assessors econòmics, però, clar, presenta un full, és a dir, un document Word, en els datos que ella mateixa se va inventar o que contradix a l'interventor de l'Ajuntament i jo crec que l'interventor de l'Ajuntament és el que dona fe i dona els datos reals. Per tant, la senyora Monal el que va intentar és novament confundir a la ciutadania. I el més important, no? És a dir, no va donar solució al repte que se li va llançar. Va aprofitar aquest cara a cara en l'alcalde per atacar-lo personalment. I crec que la gent està cansada ja d'aixòs atacs personals, no? És a dir, la gent el que busca són solucions. I el que vol d'un partit o d'una candidata que aspira a ser alcaldessa d'aquesta ciutat és que done solucions als problemes que el seu partit va crear, perquè s'ha de recalcar i s'ha de tindre molt clar que el Partit Socialista ha estat governant en aquesta ciutat. I és molt inònic que la senyora Diana Moran comence la seva intervenció parlant de tot allò que s'havia fet en Gandia. Estaria bo que van a la legislatura passada, que és quan els pressupostos ascendien a més de 100 milions d'euros i portant 28 anys governant en aquesta ciutat, no s'haverà fet res. Eh, Dóna enseguida la paraula, Àngel, però primer anem a sentir el que dia l'alcalde al respecte d'aixos certificats que ahir sí que va presentar i que va anar al registre d'entrada i que es va quedar en les ganes de que apareguera la senyora Diana Morant. Tal y como hemos quedado, tal y como se lo anunciamos a la señora eh, Diana, hemos venido, hemos presentado por registro ante el Ayuntamiento de Gandía los certificados de los servicios jurídicos del Ayuntamiento de Gandía cuñados, de eh, intervención cuñados y también de tesorería, todos cuñados por los funcionarios responsables de cada departamento. Por tanto, los datos que aportó la señora Diana Morán... Son totalmente falsos. Engañó a Gandía. Tenía la oportunidad de haber venido aquí y, como dijo allí, que lo tenía certificado, que hubiese venido y lo se hubiese traído. Por tanto, la señora Diana ha mentido a toda Gandía. ve ya van bueno, sentidos eh, vosotros eh, El señor alcalde se va a quedar en les ganas de que aplegara a la señora Diana Morán, tenéisos eh, certificado, Ángel. Si alguien no tiene nada que ocultar, lógicamente no tiene por qué no aparecer. Si efectivamente esos certificados los tenía la señora Diana Morán, nada ¿O poco le hubiese costado acercarse al a registro y haberlo mostrado? Hombre, en este caso habría que preguntarle a Diana Molán por qué, por qué, no, por qué no los ha presentado. En cualquier caso, eh, nosotros somos muy incrédulos tanto de, de las cifras que pueda presentar eh, la señora Diana Molán como de las cifras que puedan, que puedan presentar eh, los populares. Eh, ya lo dijo eh, el, el, el antiguo ministro de... De, de economía eh, dice las cifras al final las podemos hacer verdes rojas o moradas eh, depende un poco de cómo de cómo de cómo las hagamos no porque también es, es, es verdad que bueno que que son muy muy engañosas y en el tema, por ejemplo, de que estaba hablando él sobre, sobre sobre cifras, lo que sí que es verdad es que el último presupuesto que se presentó en el Ayuntamiento de Gandía, al final no fue adelante. Y ahí también, pues oye, otra vez volvemos lo, al, al baile de cifras, al baile de, de tal, pudiendo llevar un presupuesto adelante. Es verdad que había una amenaza, pero si estamos seguros de que esto es correcto. pues lo tiras adelante. Todo eso també desvirtua la la postura i la defensa del Partit Popular. I en aquest cas el quin malnia de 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 xornada, pagaments als, als bancs, en han de pagar 24, 25, 23 milions que és impossible pagarlos en 6 o 7, que és el que es pagarà ara o en 8 a partir de ara, encara que fóra a 40 anys. No, si sí, el problema, com ben diu Àngeles, no sabem el deute quin és i, i després la gent d'igual deixem de pagar els bancs si no tenim, però quan veus que hi ha moltes coses que estan fent-se, que no són necessàries, diu, realment no tenim diners per a pagar els bancs? O és que s'estan gastant en altres coses que no són tan necessàries com altres, com els serveis socials o com pagar el deute? És a dir, jo entenc que el benestar social s'ha de prioritzar, però també Gandia i la ciutadania està farta de, de veure com eh, hi ha molts gastos que són superflus i a millor això es podria destinar a altres coses que no són els araos que, bueno, que, que han fet famosa en dia. Estem parlant, entrem en recta final d'esta primera part, eh, senyor Pérez, lo que diu eh, Eloi. Eh, saraos, jo no sé Saraos si és eh, una repercussió tan directa sobre les arques municipals, pareix que no, però el benestar social és intocable, és més, crec que s'han incrementat inclús eh, Sí, fins i tot s'han triplicat, han passat de 300.000 euros a un millor. Però és que això serà, al final cala i la gent sí, és que la Pantoja, és que tal. Però no se recorda de, dels concerts que es feien en l'època socialista. Ningú, ni el que costaven. I, I em fa gràcia també, eh, és que volem saber els deutes, tant Àngel com, com Eloi, volem saber la, la situació real. Ah, que no la sabíeu? O no la volíeu saber o resulta que aquesta ciutat, que era la més informada i la més transparent i la més, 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 més de tot, jo crec que tota la ciutadania tenia clar quants milions devem. Diu, no. És que les xifres ballen. Per què ballen? Perquè antes no li preocupava a ningú. Quan el Partit Socialista gastava i gastava i s'endeutava i, i començava a crear empreses públiques, cinc empreses públiques, eh, en personal de confiança, que ara li diuen enxufats, cinc empreses públiques, resulta que no passava nada. I estem parlant de 2007, 2008, 2009, 2010, i ara resulta que no sabem el deute de Gandia. Mentira. Per què no ens interessa mai? O a alguns els interessa ara, ara que està Arturo Torró en l'alcaldia, perquè antes a ningú li preocupava el que devia Gandia, perquè estaven bé. Aleshores, què passa? Per què veien les xifres? Perquè en la vida ens han donat una xifra fiable per a poder-la comparar amb la d'Arturo Torró i dir, mira, senyores, això és teu i això és teu, però això no ho podem comparar. Bé, doncs això és de fer una brevíssima pausa i per a que veguen moltes vegades eh, com es fan els bons negocis tindran que esperar un parell de minuts. Tornem en seguida. Doncs pues tornem, tornem amb tots vostès i hem deixat deixar incògnita un poc en l'aire el fer negocis beneficiosos per a la ciutat. Estic dient-ho en sorna perquè acabem de parlar o encetar el debat que parlarem sobre la quadra de Benioff. I és que el Partit Socialista va comprar uns terrenys de la quadra de Benioff a una empresa per 500.000 euros més del que havia pagat tan sols, senyor Abad, feia 8 mesos. Això és fer negocis redons. Sí, vull dir, és curiós, no? És a dir, ahir vam eixir el company Víctor Soler i jo denunciant un fet, no? Un fet que, evidentment, doncs, bueno, com està tan de moda avui en dia judicialitzar tots els fets que fa este govern, doncs, bueno, li van llançar el guant al senyor Mascarell o al Partit Socialista en concret de que portar això seus tribunals però sense mano acusadora, simplement van donar uns datos, no? uns datos que era pues, doncs, que una empresa, digues-se tal, adquirix uns terrenys en els que està la quadra de Beniopo i dos, i, do, i dos solars més colindants, vale? per 2.400.000, que en el seu dia aquesta empresa eh, volia fer una promoció de vendes UVP, ¿vale? I el curiós de tot això és que eh, cap a l'any 2008, no? és a dir, quan ja eh, hi havia una clara recessió en tots els immobles, en tots els solars, en tot, l'Ajuntament vale? adquiria aquest sol per 600.000 euros més. No? Entonces era un fet que xocava moltíssim i el que van fer és denunciar-ho públicament no? I, i convidar al Partit Socialista pues, que, que investiguen o que averiuen o que ens donen una explicació del per què quan tot anava a la baixa ells adquireixen un sol eh, per, per més quantitat. No? La resposta, pues, bueno, pues, com bé siguent habitual, no? la resposta per part de, de, del senyor Orengo no? pues, pues, va ser pues, bueno, que jo vaig formar part d'aquesta negociació, que jo formava part de l'agència d'habitatge i que jo d'alguna doncs, manera era el que comandava aquesta operació. Entonces, no, no ho sé, ja estic cansat de dir-ho i de repetir-ho en diferents ocasions, si he sigut jo el que vaig fer aquesta operació no tinc ningú a i jo sóc el que dona la cara i jo sóc el que ho denuncia públicament. Per tant, torna a demostrar una altra vegada el Partit Socialista que quan se queden sense arguments en totes les desfetes que han fet en el passat, acusen a este que es parla. No? Posem pues, en antecedents de nou eh, el tema, senyor Pérez, de la, de la quadra, perquè així estem parlant possiblement o presumptament d'un tracte de favor. Sí, és una norma habitual. El que passa és que la, la ciutadania pues, normalment té clars aquests conceptes i els associa a, a la dreta. Per tant, l'esquerra en la vida farà aquestes coses. en la vida, l'esquerra és pulcra. No? I ja és trist que avui dia això de dreta i esquerra ja no casa, Pues aleshores, el que ve a demostrar-se sí és com es fan es aquestes operacions immobiliàries, aquestes operacions pròpies d'un govern de dretes, que diuen ara, i en aquest cas eh, una quadra que no servia per a res, que, que, que es pot preservar tranquil·lament, però no fa falta aquests diners, resulta que es converteix en un pelotazo per a una empresa. Ah, però que també ne fan en Gandia, diu sí. I ahí tinc la prova, de que eh, eh, s'embutjaca una empresa X, eh, sis euros de comprar un terreno i vendre-li-lo a l'Ajuntament. És a dir, açò és lo que ha fet que estiguem parlant d'aixos crèdits, d'eixos deutes i de tot lo que ve darrere. I allí tenim la quadra, que és un simple pàrquing, ningú, ningú de tots els que estem ací sentats... No, I no solà ara, ja et Sí, eh, ningú de tots els que estem ací sentats, ningú de Salvem el Parc, ningú de Salvem la Guir, ningú de Gandia, va votar. Si volíem la quadra de Beniopo. Qui són el govern del PSOE per a comprar una, una quadra? Doncs pues ells, pues igual el que passa, ara ja no valen les mateixes regles de joc. Per què no es manifesten, salvem la quadra? O no volen la quadra? Per què no es manifesten de que per què es va comprar la quadra sense consultar a la ciutadania? Deus? Et tingut una prova. I ha ja resultat que no consulten i damunt... Clau, és que si bé consultat, ha destapat el pelotazo. I ara, Àngel, Ángel en aquest cas, eh, bueno, per a tirar-se al cap, i terrenys estan valorats en 350.000 euros, que és una autèntica barbaritat. I pitjor encara, es va contratar a un arquitecte de renom, perquè entonces era molt bonic contratar arquitectes de renom, al que li van pagar 163.000 euros per una maqueta i quatre folios. Des de des de podemos con Bueno, nosotros lo, lo vemos eh, que efectivamente es una barbaridad. Es una barbaridad y sobre todo porque seguramente porque este, este, este comunicado no sé si llegará a los juzgados, no sé si, si esto se puede denunciar, porque de hecho las mayores barbaridades que se han hecho han sido con la ley en la mano. Esto lo embarcamos también dentro de una estrategia electoralista por parte del Partido Popular de ir destapando, de ir destapando, destapando cosas de la misma manera que yo creo que vamos a vivir un, una campaña electoral bastante dura. Por otro lado nosotros nos eh, desde medios de comunicación afines a o pagados indirectamente por, por el PP no relacionan con creemos que creemos que va a ser una campaña bastante en ese aspecto bastante sucia. Por otro lado me quedé ojiplático cuando leí que el señor Abad dice que era un simple trabajador de la empresa pública sin capacidad de decisión y claro como él bien dice lo lo puede demostrar pero no es menos cierto que el señor Abad entró de la mano de, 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 de lo que era entonces eh, plataforma de, de Gandía alguna explicación tendrá que dar en el sentido de que ocupaba un puesto en la parte de urbanismo hoy continúa en la parte de urbanismo y se destapa algo del pasado eh, si era un simple administrativo muy bien y seguramente claro eso será el contrato que ha firmado pero algo tendrá que decir en ese sentido. Pero això, però això el tenim aquí el Sr. Rabat. Sí, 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 no hi ha dado la cara i és molt important dar la cara, claro. li, li donen a la paraula ara per alusions de que contestar el Sr. Rabat. Sí, respondèn un poquet, de, és a dir, si jo tinguera algo que amagar, evidentment no seria tan cinic deixira de denunciar això que he fet jo. Per tant, jo dormo tranquil totes les nits i no tinc ningun problema en denunciar això i més coses que anirem denunciant. Però quan parlem també, aprofite també per dir-li àngel, no? És a dir, quan parlem també de què és un tema electoral, electoralista, jo crec que una de les funcions que té que fer un partit quan està governant en una ciutat és traure les coses que s'han fet mal del passat, però clar, eh, igual que vosaltres, és a dir, eh, Podemos, crec que també està fent una campanya prou electoralista eh, prometent rentes universals, prometent que va pujar pensions i desdiguem-se ja quan està de gent la realitat. És a dir, eh, que electoralista, quan anem a cara a campanya, cada partit té la seva manera d'enfocar les coses. Eh, però bueno, això crec que ho centrarem en un altre debat. Però el més important de tot, és a dir, se m'està acusant d'alguna cosa? Sí, jo formava part de Plataforma de Gandia i sempre ho diré i en la cara ben alta. És a dir, en el seu dia vaig prendre una decisió que tal vegada avui la tornaria a prendre. Però jo era un mero auxiliar administratiu i no prenia ningun tipus de decisió en ningun aspecte. I si no, He retata al señor Orengo en 40.000 ocasiones que traga un acta un diga que yo formaba parte de algún consejo de administración o donde diga que yo votaba a favor o en contra. Yo no formaba parte ni prenía ningún tipo de decisión. Y prueba de ello es que sería muy chocante que yo hiciera denunciar algo que he negociado yo o que puga afectarme a mí. Perdón, si en la cara y yo denuncie yo públicamente Van de toda Gandía, espero que Perles niños duermen tranquilos y anime a que cuparten un buigen. És a dir, crec que en això, a... denunciar-ho jo públicament, crec que ja s'obren les paraules. Jo dono la cara a si jo em faig a falta i no tinc ningú problema. Però que, senyor Comada, això sí que, Bogues, o sigui que és transparència, si està donant la cara a una persona que teòricament pensa que si poguera haver-li salpicat, haver-la callat. Mira, sí, hi ha dues coses curioses. Primer, és el que ha dit d'un govern d'esquerres, el, el, el govern del PSOE d'Orengo amb plataforma de Fernando Mut, poc d'esquerres té, quan era un govern amb un excandidat del PP que part d'aixa plataforma de, de Fernando Mut ha tornat al PP. Sí, per, però el deute no es fa només en plataforma, sí, sí. eh? Però dic no, no, que no, no. eixe govern, precisament, sí, sí, sí. Poc, poc tenia descrits. Però és que pareix que el bloc eh, així no hagi no, així, governat en la vida, eh? L'auditoria de la que parlem és tan important, perquè jo, jo entenc que el senyor Toni Abad coneixia des de fa quatre anys el cas de la quadra de, de Benioff, és a dir, jo no, no sé qui és el responsable, m'agradaria saber qui és el responsable. Per és... Jo no sé qui és el responsable. Però per, per què no ho saps? Perquè no hi ha transparència. O sea, jo no com? sé qui va ser el responsable de firmar el, la compra de la quadra sí. de Viniopa per 3 milions d'euros en plena crisi, 8 mesos després de comprar una empresa. Si hem passat al empresa... temps de la foscor, de la indecència, de, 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 de l'aport, vol dir que antes no n'hi havia foscor. Jo no entenc com tu no saps qui va firmar lo de Viniopa. Jo, no jo tinc clar que el sistema corrupte que existeix en Gandia i en, i en Espanya porta molts anys governant-nos. I això és el que, el que volem acabar. Eixa foscor, eixa falta de transparència. Jo el que tinc clar és, això sabia fa quatre anys, nosaltres quan entrem al govern el primer que anem a fer és una auditoria per a comprovar totes les compres, tot el deute, qui és el responsable i qui s'ha gastat. No pot ser que, senyor Toni que coneixia de primera, com bé ha dit, el cas de la quadra, quatre anys després digui, mira, que m'he trobat a això. M'he trobat a això. O sigui, vull dir, això és una cosa que tenim clar. I el que no s'ha trobat, això no t'importa? Lo, lo que no s'ha trobat... A mi m'importa moltíssim. Lo que però... no s'ha trobat, que anava Correcte. en camions amagant-se i desfent-se i destruint-se... Correcte. Ah, però així no passa nada. No. Algú, jo algú ha denunciat de... això. Parle de no? l'auditoria no? per a saber tot lo que ha passat al Juntament de Gandia. Tot, tot. El deute i el responsable és el deute. I si fa falta que algú vagi a la presó. Un exemple clar. Te'n recordes el parc aquàtic? Sí, m'ho han donat en els diners que ha costat l'estudi, que va costar l'estudi de l'arquitecte de Texas, que el sang quan més llum és milagrós que va a costar, algú sap, ningú ho ha denunciat, però sí sabem que el parc aquàtico, si ara o no serà nos ha costat 170.000 euros. Toni, què va costar el... el, el estu... 163.000 euros per la redacció y... d'un altre projecte de cinc I ningú, ningú de cap partit d'esta ciutat ni de l'estranger ha denunciat en, el, en su seu moment que eixe, independentment de qui donarà l'ordre o no, que ixe projecte d'una quadra va a costar 160.000 euros, però sí que traguem que el Parc aquàtic que no sabem si serà no ha costado tanto. És a dir, ací la ciutadania te també molt que dir, i ho han vist ara en les passades eleccions, i en este anem en camí de lo mateix. És a dir, són els mateixos actors però en diferent teatre. Dit això, senyor Rabat, vol posar punt i final al tema i canviem? Sí, bueno, simplement és, torna a recalcar-ho, és a dir, si n'hi ha que provar moltes coses i, evidentment, jo tampoc era coneixedor de tot aquest efecte. Jo l'únic que vaig denunciar ahir i ho vaig dir públicament és que el que és irrisori, és a dir, on estava la concurrència pública per adquirir aquest solar, on estava eh, eixa negociació que se va fer prèvia, perquè, quan torna a dir-ho, i és un fet, és a dir, si una empresa ho cobra per dos quatre cents i l'Ajuntament compra per tres, ahir és en el que dic jo, quan estem parlant d'un procés de recessió. I torna a recalcar-ho novament, és a dir, era en l'època en què per Gandies passejaven arquitectes de renom internacional que li van costar una verdadera fortuna a este Ajuntament i un d'ells és el que anava a redactar o a, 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 pues, dur endavant el projecte famós de la quadra de Beniopo, que com bé ha dit Miquel, ens va costar 163.000 euros quatre folis i una maqueta. Bé, doncs pues canviem de tema perquè en aquest cas, senyor Àngel, anem a parlar que per fi, per fi, l'oci i el, el descans podran ser una realitat en la nostra platja perquè s'ha donat llum verda a la zona d'equipaments de, de la platja de Gandia després de 15 anys. I és es que estan fent-se ara moltes coses que teòricament tenien que haver-se solucionat fa molt de temps. Estem parlant de conciliar eh, un tipus de platja per a dos tipus de turisme, el que ve a divertir-se, que té tot el dret del món, i el que debe descansar que también tiene todo el día en este caso ni bien totes pubs discoteques a un lateral a un costado pero no está el club de, de tenis pero no está el, el, el supermercado y ahí las cosas piensen que podían cambiar un poco lo que es esta playa sí yo creo que, que la idea de ocupar un espacio al margen de, de la playa pero directamente vinculada e intentar dar solución a ese a ese problema pues es, es buena cosa eh, Vuelvo otra vez a lo mismo. Quizás se eh, habría que ver eh, qué capacidades tenemos, cómo lo vamos a pagar, de qué manera. Debería de ser, desde nuestro punto de vista, también un proyecto que, que fuera participativo, porque además yo creo que hacerlo de una forma participativa, pero participativa real, eh, haría que todos estos proyectos tuvieran un, un apoyo, un apoyo de la ciudadanía, porque la ciudadanía tiene derecho a, a, a decidir sobre en qué ciudad quiere vivir. Entonces, eh, y tiene derecho a decir en qué, en qué parámetros quiere que el dinero eh, se gaste. Como, como solución al, al problema de ocio y, y descanso, y descanso eh, encontramos que, que está bien. Creemos que todo eso habría que aportarlo porque no hay prisa. y gestionar un, un proyecto participativo y transparente, es lo que creo. En este caso, senyor Abad, eh, bueno, van ser 12 empreses les que van presentar el procés d'adjudicació, al final se l'ha quedat una i, en més, en una, consider una considerable rebaixa. Sí, així estem parlant de desenvolupar eh, un sector de, de al voltant de 174.000 eh, metres quadrats, un sector que feia més de 10 anys que s'havia posat en marxa, un sector que els juzgats l'havien tombat dos vegades per, eh, que s'havia fet els tràmits administratius malament i l'havien tombat dues vegades, i ha ja hagut de ser, i ho he de dir, ha hagut de ser un govern del Partit Popular el que després de dos anys i mig puga dir que les coses s'han fet com cal i el sector va a ser una realitat. Va ser una realitat perquè estem parlant d'intentar, és a dir, tots volem que la platja de Gandia sigui el que és, és a dir, on hi hagi la gent que vulgui vindre a descansar i a passejar, però també té que tindre moviment i també té que tindre oci. Donc és una manera de no cometre els errors del passat. No? És a dir l'error del passat, doncs, bueno, tots ja ho sabem. No? teníem la plaça del temple on estaven ubicats la majoria de, de, de locals d'oci nocturn. i la solució va ser llevar-ho de la plaça del temple i trasladar-ho a la plaça Castells, que és més de lo mismo, és a dir és incompatible l'ús residencial, en, en l'ús d'oci nocturn. No? En tot aquest sector naix en aquesta idea, no? és a dir, traslladar, traslladar fora de lo que és el, el nucli residencial de la platja de Gandia, traslladar l'oci fora. I avui en dia pues, podem dir que en breu serà una realitat. Conforme m'has dit, s'ha tret a licitació, se van presentar 12 empreses, va haver, eh, l'empresa ha sigut una UTE, l'empresa que s'ha quedat eh, el, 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 el sector, Eh, ha hagut una baixa d'un 35%, a més estem també eh, treballant i negociant en Iberdrola per a que n'hi hagi una baixa també a l'hora de portar la llum al sector i a més també anem a veure si podem negociar en consum i en gust més per a que es faci enfront a una rotonda que donarà accés al sector per a abaratir encara més el que són les, les quotes d'urbanització. Perquè el que hem que de deixar així clar és que així és que paguen aquest sector són els propietaris. L'Ajuntament també, perquè l'Ajuntament també té terrenys allí, però els que paguen el sector això són els propietaris del sol, que no és el 100% de l'Ajuntament. Per tant, estaríem parlant de que estaríem parlant a lo millor de lo que se va quantificar a l'inici, estaríem parlant ara que possiblement estarem parlant d'un 40-45% menys de lo que se va quantificar inicialment. Un respiri gran, senyor Pomar, per als a que estan patint, ademés que, que, que dic bé la paraula no patint, el, el soroll nocturn. Bé, sí que és cert que, Toni, un poquet traduint-lo a la gent que no coneix millor la zona del temple, zona castell, és una castella, és l'antiga zona vella, que es va traslladar a la zona nova, i nosaltres entenem que el model... No el problema. Sí, sí, no, vull dir, el problema es va traslladar, nosaltres opinem que té, ten, tenim les nostres reserves perquè posar una zona de festa tan prou d'una carretera s'ha demostrat en altres ciutats que és conflictiu perquè la gent a les altres hores de la nit no va molt, molt, molt engestida i sí que és cert que està prou també d'una zona molt sensible, i nosaltres apostem tal vegada més per una, un oci més prop de la platja, com altres ciutats, més prop de l'arena, on el, el, els cotxes i els vehicles no influixen tant en, en l'oci dels, dels ciutadans, sí que és cert que és una proposta que encara estem treballant en guanyant en dia, opinem que tot el que siga traure de, del nucli urbà la festa és bo, entenem que tal vegada com han fet altres, altres, poblacions més prop de la platja, en l'arena mateixa tal vegada seria una opció menys perillosa per a la gent que, que pugui anar entenem que és, una, és un projecte que coincideix amb Àngel que s'ha de debatre, ha de, ha de, ha de, la ciutadania ha de participar, els empresaris han de participar, perquè ja dic, tinc les meves reserves en quant a el fet que la carretera, ja avui en dia ho estem vivint en discoteques com Falcata, per la nit és molt perillós transitar en aquesta carretera perquè hi ha molta gent que passa, no en molt bones condicions, però, i aleshores si augmentem el volum de gent que va a aquesta zona i, i la carretera no la podem llevar de mig, aleshores l'accés dels, dels nuclis urbans de persones caminant a aquesta zona de festa serà un tema conflictiu que haurem de buscar la millor solució possible. Però clar, és es que mirant tot este, este prisma, senyor Pérez, eh, no hi ha puesto idóneo, idóneo per a tot el món. No, anem a veure, tal vegada l'oi ho desconeix això, és més perillós l'arena i una persona eh, intoxicada tílicament. No, no, que teu te, pro... no, veure, te prohibixen totalment una persona intoxicada, intoxicada, intoxicada pròxima, pròxima. Sí, però és perill... A la mar, eixa s'ofega un intoxicat que aguanta una carretera té el 50%, perquè també està el que el veu, és a dir, té el 50%. El més perillós que hi ha en aquesta vida, i així no ho diu la normativa, és una persona bufada en la mare. Per tant, oblidem-nos d'això. Altres calces són que Falcata en su època, en els anys eh, finals dels 80 i 90, s'apargaven pues, allí, quan la Nazaret Oliva no tenia ni llum. I tots coneguem accidents i atropellaments de, de, en víctimes mortals en aquesta zona. I en hexàgon, sí, no, eh? sí, aquesta zona s'ha renovat i tal. Clar, si contem que eh, tenim la visió només únicament de, de Falcata, pues segurament estarem eh, en, en part de raó en Eloi. Però no, no, hi ha que parlar d'una zona en vials, en rotondes, una zona urbanitzada. No una discoteca reballà allí en la marjal sinó en un pla d'actuació integrat urbanísticament com Déu mana. Aleshores, eh, la pregunta és què ha passat en aquests 15 anys, i ho ha dit així el regidor d'Urbanisme, és que fa 15 anys ja hem pogut reeducar o educar a la gent que a l'altra part de la Nassaret Oliva n'hi ha una zona d'oci i descans, i haver eh, tratat eh, com es mereixen a tots aquests veïns. Aquests veïns que ara, es manifesten en ple mes d'agost dient que no es pot dormir en la platja de Gandia i que fa 15 anys no es manifestaven. Anem a veure si ja les coses es diuen com es diuen i sabem ací que a què Gandia no és Nova York, mos coneguem tots. Aleshores, si s'ha aprovat eixe pai ahí i comença a rodar, hem de recordar que n'hi ha una discoteca, no la actual, sinó la discoteca que n'hi havia antes on n'hi ha ara una molt coneguda discoteca, es va obrir sense llicència per l'Ajuntament de Gandia, a esta part pregunta-li als veïns i condenaren a l'Ajuntament de Gandia en diners teus, meus i de tots a pagar els propietaris de les vivendes del costat. Aleshores, pregunta-li al veí si vol que la discoteca sigui a l'altra part de la Nassaret Oliva, si vol anar a peu, vol anar bufat, vol anar en cotxe o en taxi. Diu, però mira, deixa'm dormir a mi en casa. Sí, no, jo jo sí. estic d'acord amb el que dius, que veure, el problema, el, el, la situació actual és insostenible, però sí que és cert que qualsevol persona que vagi a, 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 a la platja de Gandia o hagi viscut a la platja de Gandia veu com la gent que és de discoteques com Wonderwall o discoteques com Falcata, és molt perillós per als vehicles i per a ells mateixos. Aleshores, jo no estic plantejant que la solució que s'està plantejant des de l'Ajuntament no siga bona. Jo el que dic és que sí que tinc les meves reserves i que n'hi ha altres ciutats i altres poblacions costeres que el que fan és que el soroll se'n vagi a cap a la mar. Aleshores, si tu fas que la barrera... Si és no, no, però és el, que, és, és, que curiosament, aquesta ciutat, aquesta sí. platja Correcte. està construïda al revés. Sí, Fica't, però... tu, tu has de... Eh, diu, què és el que tinc? pues, al final tinc que fer això. Correcte, perquè però... tu tens les moles de, de formigó davant. Entonces, Tengo la playa que tengo. Sí, pero estoy parlant de l'arena. arena. ¿eh? Arena, sí, sí. Ades, tu pots encarar, no cap, cara, als, edificis, o posar o baix dels edificis com estava actualment, sinó dins de l'arena i cara a la mar com altres poblacions. Jo dic, és, jo que és, que és una cosa que s'ha de tractar, que és important. Que, senyora, Lavall, jo penso que si les coses s'haven fet en temps i forma, avui aquest problema no existiria, estaria ja solucionat. Sí, home, avui, avui, som esclaus de les errades del passat, no? és a dir, la platja de Gandia, per a bé o per a mal, se va planificar en el seu dia conforme se va planificar. I estic d'acord amb el que diu Eloi, sí que és cert, a mi m'agrada en estiu, passejar-me per diferents platges de la comunitat valenciana i és veritat que en moltes platges l'oci el, el tens davant, no el tens darrere o, o, o dins del nucli urbà. Però avui hem d'anar readaptant-nos a lo que tenim, és a dir, eh, la platja, conforme te dic, som esclaus de lo que se va fer en el passat. Entonces, la platja de Gandia és lo que és, tant en accessos, tant en les moles que tenim a primera línia, per què no se va, per exemple, per què no van retranquejar més eh, la primera línia de la platja i tindríem un gran passeig marítim? Eh, I aixina mil coses, és veritat. A no ser que vulguin, que fem la zona d'oci de paps a la platja de la Uir, no, no ho sé, en podem fer la propera de l'arena. Ves ve tu. No, no és enredar, però vull dir, és a dir, el que tenim és el que tenim i, la, i, i el sol que tenim en estos moments és eixe. També li donen la raó a Eloi en el tema de que és veritat que, que quan se traslade tot l'oci, però és que no estem parlant de que va trasladar-se de la nit al matí. Evidentment, ahí hi ha uns locals d'oci que tenen unes llicències i que tenen uns drets. I és veritat que el futur va ser eixe i esperem que no sigui un futur molt llunyà, però avui donem un primer pas, no? que és urbanitzar aquest sector, i si al final s'han de fer eh, passos subterranis baix carretera o ponts elevats per a que la gent pugui creuar en total seguretat no, doncs tot, no tot això... Pel caure del pont, es sí, però tot això anirà veient-se, és a dir per què no podem fer un pas subterrani on la gent pugui passar tranquil·lament tot això anirà veient-se conforme vagi doncs, readaptant-se a les noves circumstàncies a aquest sector que és el futur de la nostra ciutat, en volem traslladar l'oci d'aquesta ciutat. És que minut i Eloi, Digues. evidentment passejar per, per moltes platges t'amplia la cultura, però gandia és gandia. Tu saps tots els estius la quantitat de queixes i denúncies que hi ha pel soroll del de que està fent Zumba a les 11 del matí en l'arena, 11 del matí, en els altaveus, del xiringuito, que a de les 8 pra... de Tu saps Gandia com és? és a dir, això li faltava a Peret, posar encara espars. Si has dit de posar una barreta allí i, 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 un cordellet en una maca, doncs pues imagina el la casa armada. El problema de la zumba, perdona, el problema de la zumba és que els altaveus estan cara als edificis. Sí, Nosaltres estem parlant si al revés. No, però, anem a veure, se si sent tocar divisa que se de la música. Ángel, eh, 30 segons. Vale, no, eh, nada más eh, decir que, bueno... En cierta manera, nosotros entendemos que a la Marchal no se le está dando el valor que, que se le tiene que dar, que las distintas actuaciones parece que sea un proceso de acorralar a la Marchal, porque tenemos el proyecto del parque acuático, tenemos esta nueva estructuración, que creemos que si se hiciera debería de ser participativa, y tenemos los proyectos que se puedan hacer en, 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 el, en, el, en la playa de la Huir. Entonces, eh, parece que vayamos a ir avanzando hacia la Marchal, cuando eh, yo creo que estamos desaprovechando. Un, un bien natural, que turísticamente no le estamos dando ninguna repercusión y que quizás nos estemos equivocando. Bueno, pues un placer haber contado con tu presencia, que no será ni mucho menos la última. Gracias, buenas noches. Señor Pérez, buenas noches. Buenas noches. que la se apaga. Senyor Abad, gràcies per les seues explicacions i deixar les coses claretes, claretes. A vosaltres, com sempre, i bona nit. Senyor Omar, un abraç. Un abraç, i no, no, no volia acomiadar-me sense felicitar a tots els aficionats com jo a de Bilbao, que ja, ah. ja estem en la final. Bueno, és la, la nota esportiva en la cafetera d'avui, com sempre diem, són vostès que tenen l'última paraula. Gràcies, molt bona nit.